passat, el David, jugador de l'Inter de Milán, conegut com el millor jugador del món, es va esbarallar amb el Pepe, del Real Madrid. Aquesta baralla va passar dins d'un plot que estava brut i ple de rates. El Pepe, com que tenia el cap tan dur, sense voler va matar una rata. Tot això va passar perquè l'Inter de Milán va perdre contra el Real Madrid. Al final, el Pepe va quedar lesionat perquè el David li va aixafar la cama. El dijous, dia 13 de febrer, el Cristiano Ronaldo i el seu amic Messi, jugadors del Barça i del Real Madrid, van saltar d'una finestra de 13 quilòmetres. Aquesta finestra era de la classe de segon, de l'escola Sant Miquel de Miralcamp. Tot això va passar perquè van entreposar amb una cama de l'altre. Els jugadors havien anat a veure els seus fans d'aquesta població del Pla d'Urgell. El Cristiano i el Messi ens van salvar miraculosament. Ni tan sols va fer falta anar al metge. Fins aquí la nostra notícia. El dimarts passat es va celebrar un partit molt important a l'Eurocopa al Camp Nou. Els espectadors van caure a la porteria. La causa d'això és perquè els nens van atabalar els pares perquè volien anar a veure un altre partit del Barça.